Ties, vosaltres m'enteneu? Crec que estic desaprenent a parlar. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Paula i Clàudia, bon dia i bona tarda des de les vostres respectives feines. I Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Tant se val quan escolteu això perquè avui parlem d'un tema universal i atemporal, que són els diners, no sense abans fer notar, com hem dit, l'absència de la Clàudia i la Paula, a qui trobarem a faltar moltíssim. Llavors, els diners, la pela, els cèntims, que diu la meva iaia, cosa que m'encanta, no? Parlar de cèntims, però potser té nena uns cèntims i m'està donant 50 euros. Bueno. Jo tenia un jefe que deia calarons. Bueno, és que això també en podem parlar, no? D'aquesta infantilització, de vegades, sí. De calarets, calarons, dinerets... Bueno, en parlarem. És un tema, els diners, que ens agradi o no, hi pensem molt sovint, i hem de dir que ja fa un temps vam fer un programa titulat Gent de Finances, amb la Carolina Iglesias, que era gestora, on vam parlar més dels aspectes pràctics de la pela, no? De fer factures, la declaració de la renda... Vam voler fer una mica de servei públic d'aquelles coses que a nosaltres ens hauria agradat saber quan vam començar, doncs, en el món laboral, i podeu recuperar aquest programa si us fa il·lusió. Però el que farem avui és un altre programa, que jo crec que també és de servei públic, però en comptes de parlar dels diners en si, parlarem de tot el que ens generen. Què sentim quan parlem de diners? Sentim vergonya? Sentim ràbia? Sentim por? Poden els diners arruïnar una relació amb els amics? I, evidentment, com que nosaltres no en tenim ni idea, hem convidat algú que realment domina el tema. Vale, Ofe, amb qui parlarem avui de diners? Doncs parlarem amb l'Olímpia Arango, que és economista i una persona a qui sempre val la pena escoltar. Què tal, Olímpia? Com estàs? Molt bé, moltes gràcies, molt contenta perquè m'hagiu convidat. Bueno, és que a més estem molt contentes perquè no has vingut expressament a Gent de Merda, tot i que farem veure que sí. Tu normalment vius a París perquè estàs allà fent un màster. Exacte. Has vingut per participar en un congrés d'economia feminista de la UOC. Sí. I, a més, ets membre d'Espai 08. Explica'ns què és i explica'ns què fas. Vale. El Congrés d'Economia Feminista és una cosa que es celebra com a Espanya cada 2 anys. Fa 2 anys va ser a Bilbao i fa 3-2 a València. I jo vaig estar involucrada en un projecte de recerca de la UOC de temes de gènere i economia de plataforma i em van trucar perquè necessitaven mans, bàsicament. I aquest cada setmana es celebra, bueno, dijous, divendres i dissabte, i convido a tothom, per favor, a entrar a la web i inscriure-us a les xerrades perquè serà superinteressant. I l'Espai 08 és un espai que bàsicament vol incidir en els debats de polítiques públiques des d'una perspectiva progressista, bàsicament. Doncs ens encarreguem d'això. I jo, com a economista, doncs estic allà. Perquè sí que passa una mica, no?, que a vegades la gent que parla d'economia acaba sent gent de dretes, llavors voleu contrarrestar una mica això. Una mica, sí, la veritat. Jo crec que el problema principal és que es consideren que els models que s'utilitzen en economia per ser no tenen ideologia, pel fet d'utilitzar matemàtiques com avançades, entre cometes, quan cada assumpció d'un model té una línia directa ideològica, llavors no vol dir que des de l'esquerra no es pugui fer economia, que també es pot fer i molt potent, de fet. Molt bé, doncs que interessant. Nosaltres avui volem comentar coses sobre diners, com hem dit, i podríem començar, ja que també volem parlar una mica de sentiments, preguntant-nos si ens fa cosa, per exemple, si ens agrada parlar de diners, si ens fa cosa dir què cobrem a l'any o dir què paguem de lloguer, una mica com a tu, per exemple, et molesta parlar d'això? Et fa sentir incòmode o com ho abordes? A mi, personalment, sí que em sento incòmode parlant. Hi ha una qüestió com de vergonya, hi ha una qüestió d'incomoditat, perquè crec que, en general, tenim una manera molt rara de relacionar-nos amb el tema dels diners. És com, d'una banda, estem bombardejades per has de tenir diners, has de tenir diners, l'ideal d'èxit que passa per tenir diners o aconseguir certes coses mitjançant els diners, perquè és com que senyalitzes com èxit, bàsicament, però a l'altra banda pot ser que et faci vergonya parlar d'aquest tema i d'altra banda està tota aquesta idea de que no existeix la meritocràcia en aquest sentit, que tu, per molt que vulguis arribar a certa posició, no hi arribaràs per molt que t'hi esforcis, i hi ha tota una qüestió de diferència de classe que, òbviament, implica que tu et sentiràs més o menys còmode parlant de diners. A mi em passa també una mica això amb el tema vergonya, o sigui, per exemple, a mi m'ha fet vergonya com explicar què cobro, què no cobro, no sé què, també perquè, bueno, doncs,
potser jo he tingut feines que no són no tan agraïdes en el de retorn econòmic. No tan agraïdes, em sembla un molt bon eufemisme. No, clar, però, o sigui, per exemple, jo quan estava en el món de la música hi havia, clar, hi ha aquest model d'èxit que deies, jo em sentia com un jugador de futbol, no? O sigui, els bons músics o els que se suposa que són bons són els que tenen més bolos i acaben cobrant més, i els que no, això vol dir si no cobres o no treus prou diners, vol dir que en el fons ets mal músic, que no ets prou bo, que no sé què, i llavors jo ho interioritzava molt. El que a mi no em fa cap vergonya és dir que pago per les coses, perquè a vegades fins i tot és com una medalla per mi, en plan, pues sí, tinc aquest lloguer i l'aconsegueixo pagar cada mes, que prou em costa. Però sí que per mi a vegades sí que és un tema una mica de vergonya de quants diners aconsegueixo fer cada mes i quants no, perquè ho tinc una mica associat amb el tema del fracàs. Mm-hmm. No sé si tu... A mi m'ha passat tota la vida que... A mi no em fa vergonya parlar, vale? O sigui, jo sóc una persona que crec que sóc bastant un llibre obert i no em fa vergonya explicar coses i com explico les intimitats molt ràpid i tal. Sí que és veritat que em vaig adonar també, jo vaig fer periodisme, que és una carrera on tu entres i et diuen que no tindràs feina directament, i llavors les converses de precarietat surten superràpid i la gent tendeix molt a compartir què cobra, jo crec que per una cosa realment de solidaritat i tal. I llavors he començat a sentir més vergonya a mesura que m'he adonat, per exemple, de que amics meus estaven sent més precaris que jo, perquè em sabia greu clar, pensar que parlar sí, de diners llavors passava a ser de fardar, però sí que... Crec que no m'ha costat tant la cosa aquesta de dir què cobro i que potser és una tendència que passa, no?, de que a mesura que s'augmenta la desigualtat entre amics, doncs aquestes converses m'han anat costant més, tot i que crec que les he de tenir igualment perquè és la manera, o sigui, jo he après molt de la sinceritat de les altres persones a l'hora d'explicar què cobren i què paguen per les coses. I és una cosa que jo sempre he trobat a faltar de la meva educació, que això és un tema que volíem parlar amb tu també, o sigui... Mm. De com ens eduquen en parlar dels diners i, per exemple, a casa meva, jo crec que també, des del privilegi, els meus pares han evitat molt parlar de diners. Han intentat com sobreprotegir-nos a mi i a la meva germana perquè no... O sigui, perquè no ens haguéssim de preocupar per això, i això és un immens privilegi. Clar. També segurament doncs, ens han amagat coses que potser no ens havien d'amagar, no? I ho han fet des de la cosa aquesta de tu no t'has de preocupar, però alhora a mi això sempre m'ha fet sentir una mica inculta en el terreny dels diners. I crec que és molt important saber quan valen les coses i saber, evidentment, he après com valen les coses, vull dir que com... Que ara, però sí que recordo de petita, doncs, saber que hi havia gent que sabia què cobraven els seus pares i els meus pares, jo crec que també per pudor, és a dir, com que... ells els han educat amb la cosa aquesta que jo crec que també és una cosa com molt catalana, no? De no fer soroll, de no sé què, pues no volien parlar d'això. I al final, no? Parlar de diners és necessari, no? Vull dir que hi ha una part educacional. Sí, bueno, jo estic molt d'acord i he tingut com una situació similar a la teva, vull dir, en la meva casa no han faltat diners, o almenys si s'ha donat una situació així, jo no n'era conscient. Exacte. O perquè era molt petit o perquè no se me n'ha parlat al respecte. Que, òbviament, això es tracta que estàs, o sigui, formes part d'una classe social concreta que es pot permetre el luxe de no parlar als teus fills exacte, de diners. Però sí que és cert... Que això tampoc vol dir que siguis ric, però vol dir que exacte, ja has superat com un llindar no, sí, on els diners no... Sí. Però el que em preocupa una mica és el fet de... O sigui, com posar la línia on que els teus pares et parlin de diners, però ja pot hi haver un escenari en què et parlin de diners o que siguis conscient que hi ha una crisi, per exemple, econòmica que està patint la teva família, que això es trasllada de l'angoixa de mares i pares o de mares clar, i mares, el que sigui, als fills. Clar. I això és, a mi és una cosa que em preocupa molt perquè hi ha molts estudis que expliquen com a nivell psicològic, com sobretot per la situació, si parlem de la mare normalment, perquè sol estar més present per qüestions de normativitat, la mare que no el pare, traslladen, que no és culpa seva, és normal que passi, traslladen aquesta angoixa i aquesta situació de por d'estar en una situació socioeconòmica molt precària, que pels seus fills això implica que els nens, per exemple, a l'escola no puguin rendir tant. Que, òbviament, està relacionat amb si a casa teva no tens diners, no tindràs, i ho saps, no tindràs el cap a posar-te a estudiar, evidentment. Mm-hmm. O sigui, que no és simplement que es traslladi com aquesta angoixa, aquesta preocupació, sinó que tu vius en una escena o en una vida constant de preocupació perquè no saps si podràs comprar els teus pares et podran comprar els llibres per anar a l'escola el següent dia perquè els teus companys de classe potser es poden permetre unes vacances que tu no. Uh-huh. O una cosa tan tonta com els teus pares et poden comprar els diumenges al parc un Kinder Bueno o no te'l poden comprar. I clar,
en el moment en què entra en qüestió el tema de la comparació entre nens o entre persones, que és un tema, és com el tema dels diners, que no és tant quan guanyes tu, sinó la relació que tenim els diners en comparació amb els altres. Exacte, sobretot amb les persones que són més properes a nosaltres, que pels nens pot ser un drama, i bueno, per tothom, de fet, però especialment en les primeres edats, en aquest sentit. Perquè no ho entenen, també, perquè diuen, però per què no, els meus pares no tenen diners? Clar, que no és culpa dels pares, tampoc, evidentment. Clar. Jo això, com la història aquesta, no, de tenir el privilegi potser de no haver estat criada al voltant de converses de diners, ha fet que després els meus pares flipin una mica quan jo sé, doncs, per exemple, què paguen de lloguer les meves amigues, no? I pensen, i com que ells ho veuen una mica com si jo fos cotilla, no? En Rita, però tu això li has preguntat i és com, ho hem parlat, jo no vaig a la gent i el primer que li pregunto no és què cobra i tal, però sí que és veritat que aquestes converses a mi em semblen necessàries, però també poden ser la font de molt malestar, no? Sí, a mi em costa molt trobar un entremig entre que ningú es digui res, llavors que ningú no saber, en plan, per exemple, jo si no sé, potser per tema de què puc demanar jo per un tipus de feina, no. Si no conec gent del sector que em digui, ok, que jo demano això. És superimportant. Clar, però alhora, també, a l'altra banda, genera aquesta incomoditat de potser de l'autoestima, de pensar, joder, jo per què no puc cobrar això, o al revés, genera la sensació de justificar a amics o companys perquè jo estic cobrant això i tu no, quan jo et considero el meu igual, i no sé si hi ha un entremig de parlar de manera sana amb gent a qui t'estimes de diners. No sé si potser podem fer que no ens afecti l'autoestima d'aquesta manera, però és que a mi em costa molt deslligar el tema econòmic de com em valoro a mi mateixa. No, clar, normal. Jo crec que, no, sí, vull dir, crec que és superevident que no es pot deslligar perquè creiem en aquesta idea de que els diners et porten l'èxit i els diners, d'alguna manera, te'ls guanyes perquè ho mereixes, cosa que és mentida, que depèn de quina... Uh-huh. Tot el que hem dit abans. La meritocràcia no funciona, no existeix, punt. Això és una cosa que ja sabem. Però crec que és com molt important el que tu has mencionat, no només per saber què pots demanar a certes feines, sinó per quan tu et relaciones amb la teva parella, amb els teus amics o amb qui sigui, quins tipus de plans pots fer. Perquè, evidentment, amb certs amics o certes amigues faràs uns plans i amb d'altres doncs, potser has de fer uns altres. I crec que aquí la qüestió de la sinceritat és important, que òbviament no pots deslligar de la vergonya, perquè la vergonya ve de com està l'estructura social desenvolupada. Però, vull dir, això ho deia el Cristo Casas a un altre programa de ràdio fa com anys que vaig escoltar, parlava de que els seus amics que cobren més, quan se'n van, per exemple, de casa rural a l'estiu, paguen més, els que cobren més. I em sembla una idea fantàstica, i vull dir, crec que és superjust. En plan, que puc entendre que potser les persones que cobren menys, en comparació, se sentin com que això és una mena de paternalisme i condescendència. Però, bueno, és com si fem un vote comú, diguem, com si fos el govern i cadascú paga segons el que guanya, doncs el mateix amb els amics quan ens anem de casa rural. I jo crec que té molt de sentit, això, la veritat. Potser perquè sóc economista, llavors vinc esbiaixada no, d'això, clar, però... No, hi ha moltes famílies, hi ha moltes maneres d'organitzar econòmicament una família, sí, però hi ha moltes famílies que també es divideixen els gastos de manera proporcional a qui guanya què, mm-hmm. no? Al final, com per què ha de ser 50-50 si els dos progenitors, si tenen fills o el que sigui, no? Com... treballen. Clar, jo havia vist exemples d'això en parella, que si algú de la parella cobrava més que doncs es dividien el lloguer com de diferents maneres. Això implica, però, ja haver tingut una conversa sana sobre els diners. Que a mi això és, al final els diners són un tabú. I jo em pregunto, per què són un tabú? I si el fet de que siguin un tabú és com que ens impedeix fins i tot poder, com qui té accés a aquesta educació financera, no? Mm-hmm. Perquè al final, abans parlàvem de que potser les famílies més benestants no han de parlar de diners, però també crec que arriba un moment de classe social on el diner torna a ser un altre tema molt important. O sigui, com crec que a vegades el diner és molt un silenci en la classe mitjana i que també hi ha com moltes converses sobre diners en la classe alta. De com a quines famílies es parla més de diners i qui està educat per saber com, o sigui, per anar per la vida parlant de diners. No sé si t'has sentit això que he dit. No, sí, és que jo crec que quan estaves parlant d'això de la classe alta, jo crec que potser no és els diners per se, com a la xifra, sinó el que senyalitzes amb aquests diners, uh-huh. en aquest sentit. I el que es dona, o sigui, el que certes famílies o certs sectors socioeconòmics es dona per fet, que pots anar-te de vacances qualsevol lloc super remot que et costarà molts diners, perquè es dona per fet perquè les persones que estan al voltant teu es poden permetre. I no és que directament parlis de diners, jo crec que, bueno, el que comentaves del silenci, indirectament ho assumeixes. Exacte. Tot i que no parlis, però a ningú li sorprendria que en certes classes socials, sí, ens anem a sopar tots els dissabtes i els diumenges i sortim a aquest reservat i fem no sé què. I ja crec que és una manera en la que
no es pot parlar obertament de diners perquè no cal, perquè potser sembles molt rata si ho estàs fent, o potser perquè sembles que estàs obsessionat, però d'altra banda s'assumeix tot això i és com una manera indirecta de fer-ho, crec. Sí. Sí, és que jo em pregunto molts cops si la cosa aquesta de, com tu deies, no?, de saber què em cobra algú per una feina, i acabo amb el tema del tabú, però és la meva obsessió, que llavors el que fa és que les persones... o sigui, això perjudica sempre els mateixos i perjudica les persones que segurament tenen més dificultats econòmiques, no? El mateix tabú és una manera de crear immobilitat de classe. No sé, a mi em dona aquesta sensació molts cops. No, totalment. És que, de fet, quan em vau proposar el tema em vaig posar a internet, no? Vaig buscar relacions amb els diners, no sé què, psicologia, tal, economia, una mica behavioral economics, que és el que jo estic estudiant. I la cosa era que la majoria de blogs i papers, fins i tot, parlaven de... Sí, els trets personals que fan que una persona estigui obsessionada amb els diners. I jo, perdona. O sigui, s'està com patologitzant que la gent estigui obsessionada o que la gent parli de diners, i això crec que té un biaix de classe enorme, perquè qui parlarà de diners serà qui està preocupat o preocupada per aquests diners. Perquè no arriba a fin de mes, perquè sí que li importa el que, si pot pagar 20 o 10 euros per el que sigui. Qui no parlarà de diners i ho assumirà indirectament, que és el que estàvem dient abans, serà la persona que pot, o sigui, que està en una situació econòmica en la que es pot permetre no parlar de diners, bàsicament. Però reduir-ho a la qüestió personal i a uns trets personals que fins i tot són patologitzants, o sigui, perquè la gran majoria de blogs parlaven d'obsessió, no, jo crec que és, o sigui, no està adreçant el problema com s'hauria d'adreçar, que és una qüestió més macro, no pas una qüestió micro. Més hi ha el tema aquest de l'avarícia, que fins i tot és un pecat, no? I fins i tot, a vegades, quan em proposen una feina o això, fins i tot a mi a vegades em fa vergonya de parlar de diners, quan n'hauria de parlar perquè és una feina, però em fa vergonya perquè em fa cosa que pensin que només vull fer tal cosa pels diners, com si no fos una feina, com si em fes pitjor persona amb voler treballar per diners en comptes de voler treballar, jo què sé... Per somriure's. Sí, clar, per amor a l'art, vocació, etcètera, sí, no sé. I em sembla fort que puguem parlar de l'obsessió amb els diners des de fora, fins a fer una cosa negativa quan és una cosa de supervivència en alguns casos. Clar, que suposo que sí que deu existir, no? Gent que està obsessionada amb els diners com des d'una manera patològica, però que llavors estàs com patologitzant les persones que simplement tenen preocupacions completament legítimes, sí. No? Nosaltres vam llegir un article al País que, de fet, va ser l'origen de la idea d'aquest programa, que el recomanem, és de la Beatriz Serrano i es diu Amigos con dinero, no sé parlar castellà, amics. Amigos con dinero frente a amigos sin dinero. Cada vez que alguien me invita a una boda, mi cuenta corriente y yo echamos a temblar. I parla de com l'estatus econòmic de cadascú impacta les amistats. Parla de coses molt interessants com, per exemple, lo de les bodes, que jo encara no he anat a cap casament, però tinc amics al voltant perquè tinc relació amb gent més gran, com per exemple totes les de gent de merda que tenen només 3 anys més que jo i la gent ja s'està casant. Jo vaig anar, però és que jo, Quim, va ser quan vaig descobrir, vaig sentir que m'infiltrava, feia turisme de classe, ¿vale? Perquè vaig anar a una boda, però tan gran, tan cara, o sigui, que jo pensava, però no pot ser, o sigui, això existeix, havien llogat un hotel com només per la família, a la platja, no sé què, i aquí va ser com xoc. Molt fort. Sí, perdó. Sí, no, jo he estat al voltant de converses de bodes de gent dient, ai, no sé quants diners posar, no sé què i tal. Llavors, tensions financeres entre amics. Poden acabar arruïnant amistats, sí o no? Jo crec que sí. O sigui, jo crec que totalment, sí, i no només relacions familiars, d'amistat, relacions de parella també, qualsevol tipus de relació / vincle, posa-li l'etiqueta que vulguis, jo crec que pot ser arruïnat, en plan... pels diners, evidentment. Si no hi ha una sinceritat i si no hi ha, sobretot, la persona que potser té menys, potser té més, que escolti. Clar, i aquí també... I que entengui. És difícil no passar-se de paternalisme, potser, clar, perquè com que hi ha un tema d'orgull, a vegades que un amic s'ofereixi potser excessivament o potser en moments que potser, mira, ara precisament no em cal, o així pot ferir orgulls o pot generar discussions del tema. Però també és veritat que pot generar moments com una mica insensibles d'assumir que tots, ole, tots podem anar a fer aquest plan, no sé, ara no se m'acudeixen plans, fa molt que no surto, però assumir que estem tots in a sopar en aquest lloc per celebrar l'aniversari d'algú, que ens podem partir tots el preu d'un regal caríssim i genera conversacions rares. Clar, jo el que em pregunto sempre d'això és si és possible... que la responsabilitat de parlar de diners no recaigui sempre cap a la persona que, a més de no tenir-los o de ser la persona amb menys diners del grup, senti, a més, la responsabilitat de dir-ho i, per tant, estigui
o sigui, hagi de fer la cosa aquesta de trencar el rotllo, que és una cosa que fa molt pal, o sigui, com que per mi està molt relacionada també, no, amb ser la feminista aguafiestes, o la persona que fa el, de dir, que diu, ei, això no es pot fer, o ei, que això que estem fent no tal, doncs és el mateix, en plan, ei, nois, que us recordo que, no? Vull dir, com, sí. És possible que no recaigui sobre la persona que, a més, ja segurament està patint per haver de fer aquest rol? És que, o sigui, estic molt d'acord amb tot el que has dit de la feminista o a fiestes, perquè sí. Em fa pensar en el típic... O sigui, és que això m'hi ha passat. Quan estàs en un grup de que són només noies heterosexuals i tu ets una noia no heterosexual i dius, sempre ens sortim als mateixos llocs i dius, és que potser vull sortir a un altre lloc per X motiu i haver de ser tota l'estona la persona, en aquest cas la dona que treu aquest tema de conversa, o la dona que diu, això no s'hauria de fer, etcètera, etcètera. Crec que aquí la qüestió és que un cop, i això s'aplica a qualsevol conflicte des del meu punt de vista, un cop una persona et marca un límit, stick to the limit, diguem, interioritza'l. I pensa en quina resta de comportaments, actituds o dinàmiques aquest límit es pot aplicar. Perquè el que, o sigui, jo et puc dir ara, Rita, mira, si fóssim superamigues, imagina't, Rita, no anirem a aquest lloc perquè X cosa, però aquest motiu en realitat porta com una altra una llista més llarga. No prendre-t'ho com una cosa puntual, exacte. No? Exacte, que és una cosa que es pot generalitzar i crec que és com superimportant tenir-ho en compte, perquè és que si no... Perquè si no generes aquesta sensació com de cansino, entre cometes, sí. De joder, no pots fer això tampoc, i és com no t'has parat a pensar que potser ja... Vull dir, per què no pots fer totes aquestes coses, no? Com interioritza-ho. Sí, i alhora, o sigui, aquest article a més parlava molt de que aquestes tensions econòmiques surten en moments que ja de per si vitals... generen un canvi, no, respecte a l'amistat. O sigui, normalment, tipus, si tu estàs a la uni, doncs tothom està una mica en la teva situació. Evidentment, la diferència o si la classe social sempre existeix i tu pots saber que hi ha amics que tenen una classe social més alta que la teva o que tenen més diners que tu o que per circumstàncies X doncs, en tenen molts menys, però que s'evidencien aquestes tensions quan una graduació i llavors la gent comença a tenir feines. O en el moment en tothom s'independitza i llavors hi ha gent que s'independitza en pisos de la seva família. O sigui, com que al final, sense cap mena d'intenció de fer sentir com vergonya a ningú, saps? Però com en moments de casaments, també, no? O el naixement d'un fill, que pot ser una cosa super... O sigui, que impacta l'economia de la llar seguríssim, no? Com que són moments que ja de per si una amistat està en perill, jo crec, una mica. Sí. No? Perquè ja de per si, si et gradues, o sigui, un amic... té un fill, encara que tingueu la mateixa classe social i cobreu exactament el mateix i això no impacti, ja pot ser que la vostra amistat no continuï. Però, a més, si li sumes els diners, potser pot ser com un còctel explosiu. Sí, totalment. Jo, de fet, quan has parlat de la graduació, és que ho veig sobretot quan tu, el teu grup d'amics, cadascú, imagina't que som més o menys de la mateixa edat, cadascú ha estudiat una cosa diferent. I hi ha certes carreres que tenen més sortides laborals que d'altres, i això és un fet. O... si tu et dediques a l'acadèmia, doncs probablement el teu sou serà més limitat perquè dependràs de beques, tal, no sé què, que si te'n vas a banca directa o a serveis financers perquè guanyaràs més pasta. Llavors, clar, per no trencar aquesta amistat o fas una mena de pacte i parles d'aquest tema i ho poses sobre la taula i no necessàriament crear un contracte, però una mica aquesta idea de, vale, he d'entendre que la teva situació financera no és la meva, per tant, hem de fer altres tipus de plans els que és dos, en aquestes dues persones, o la resta, qui sigui, estiguem tots còmodes. I crec que hi ha un... com crec que potser la responsabilitat que hauria la persona que més cobra en aquest cas i com adaptar-se en aquest sentit. Crec que té tot el sentit. O pagar més en quan fem bote comú o el que sigui. Sí, això que parlava del fi de les carreres em recordava bastant perquè quan feia música, doncs una cosa que veies quan acabes la carrera és que hi ha gent que pot com seguir estudiant, entre cometes, que estudiant vull dir assajant a casa i millorant i preparant-se per el que vols fer quan et poses a estudiar música, que és fer concerts o entrar a una orquestra, però en canvi hi ha gent doncs que t'has de ficar en una escola de música i llavors per tant deixes de poder dedicar-te a tocar, no? I a practicar i a estudiar, i que llavors doncs veus com aquesta gent que sí que pot com fer uns plans diferents, que se'n va a masterclasses, que se'n va a no sé què, com que segueix com en el món aquest de la música amb majúscules, i altres que no, i que fins i tot es trenquen fins i tot amb opcions de fer grups o no sé què, no, perquè aquesta persona està fent classes fins a les 9 de la nit a una escola de música, o no, perquè aquesta persona no sé, està estalviant per comprar-se un violí i llavors no ve a cap quedada, no sé què, i que cada cop veus que s'eixamplen més els camins com de manera... Però, o sigui, sincerament, sé que l'ideal seria... que hi haguessin aquestes conversacions. El que passa és que tinc la sensació que a vegades és com que deixem que es vagi morint mica en mica
I com que ningú diu res, i adéu, i al cap de 3 anys dir, ostres, no sé com, ja no em faig amb aquesta persona. Sí, que això lliga una mica amb el ciberlocutori aquell que vam fer sobre l'amistat, no? De com a vegades les ruptures amb amistats no segueixen els patrons tradicionals de ruptura amorosa i que costa més de gestionar. Vull dir que això ho fem amb les amistats en tots els motius possibles. Una altra cosa que volíem parlar amb tu era la relació entre els diners i la salut mental, perquè també a vegades veus un amic que està trist o veus un amic que no està bé o tu estàs passant com per un moment dur econòmicament i el no poder fer aquests plans segurament t'impacta la manera de veure't a tu mateix, no? El que deia la Ofe de l'autoestima. Sí. Però a més amb o sigui, jo crec que hi ha una angoixa que va associada amb els diners que no sé si es pot... O sigui, jo molts cops dubto tinc dubtes sobre com d'útil és la teràpia en aquests casos o com el típic del treball personal o les eines que et pot ajudar un psicòleg. Si tu tens ansietat realment com diagnosticada, però com et poden ajudar en una cosa que és tan estructural que clarament no es solucionaran fins que no t'entri un flux de diners al compte, no? No, totalment. Bueno, és que crec que aquesta és una de les crítiques més importants i que és com molt interessant, que es fa tot el tema de la individualització de la qüestió de la teràpia, sobretot quan parlem d'anàlisi de classe. És a dir, per començar, si no et pots permetre anar a teràpia i estàs angoixat, doncs estàs a casa teva i estàs amb atacs d'ansietat. Fins. Vas a teràpia, imagina't, perquè ara tens... Bueno, perquè decideixes, en comptes de gastar-te els diners en una altra cosa, doncs vas a teràpia, imagina't. Tot i que és molt cara, si no és per la seguretat social, i la seguretat social, doncs la teràpia és... El servei és el que és. Doncs, clar, al final, tu vas allà, expliques tota aquesta angoixa, però és que el psicòleg o el terapeuta o qui sigui no canviarà l'estructura en plan del tipus de societat i tipus de sistema econòmic en el que vivim. Aleshores, és bàsicament el que tu estaves dient. Vull dir, per molt que tu hi vagis, no ho podràs canviar, per tant, aquesta angoixa seguirà existint. Tu pots canviar... tu pots canviar, no. Imagina't que perquè passa X entre aquest flux de diners, potser segueix angoixat per altres temes, que òbviament això pot passar... I potser millora una mica la teva situació en aquest sentit, però és que ja està. O sigui, vull dir, no hi ha altra manera, perquè el terapeuta no et farà sentir millor. O sigui, tota aquesta idea de, no, si t'esforces... O sigui, tota aquesta idea de meritocràcia. Si de veritat, o sigui, els finance bros que fan TikToks, que són terribles, doncs estava pensant en això. És en plan, no, en plan, si tu tens un sou molt limitat, no podràs posar-te a fer un pla d'estalvis per d'aquí no sé quants anys invertir en no sé què, perquè no funciona així. I perquè seguiràs angoixat, doncs probablement tota la teva vida. Llavors, doncs, és molt trist, però és que no... O sigui, i molt depriment, de fet, però és que no n'hi ha més. Vull dir, no, el terapeuta no et podrà millorar la teva situació perquè és una qüestió del sistema econòmic, fin. Sí, jo això, o sigui, disclaimer, com mai he... O sigui, tinc una xarxa de suport, mai he hagut de patir per quedar-me sense sostre. Clar. I quan els moments, doncs, que... Jo què sé, amb la pandèmia, que em vaig quedar com literalment sense absolutament cap ingrés, doncs m'enviaven menjar a casa els meus pares, com coses així... al confinament, però, o sigui, jo he tingut com bastants moments de molt poca liquidesa i molt poc com de... i com una desesperació com molt gran que no he sentit mai més amb cap altra cosa que m'ha passat, de sentir com que no hi ha demà, com no hi ha horitzó, com sempre estaré al pou en aquesta merda, no veig com cap... O sigui, no surt, saps, com aquesta cosa que et pesa dins el cap. I a més, no només com a jo què sé, millennial, genial o no sé què, però també com a dona, perquè sento que justament mentre jo sentia aquestes coses, al meu voltant, el feminisme mainstream, que cada cop es feia més conegut i entrava en els cercles fins i tot de la música pop, agafava aquest empoderament de la dona com una cosa molt des d'un punt de vista molt de l'economia. Sí. Fins i tot Shakira dient les mujeres no lloren, les mujeres facturen, i que em feia sentir com, joder, o sigui, ni com a dona puc triomfar. I alguna manera de separar-ho, vull dir, o sigui, jo crec que hauríem de posar ja l'estop en el tema aquest del feminisme girl boss, que crec que ja no està tan ben vist en la nostra generació a internet. Bueno, crec que estem molt en una bombolla, eh? Vale, anava a dir, merda. O sigui, sí, jo crec que encara està molt lligada, no?, la idea d'empoderament. O sigui, crec que es va fer un salt molt ràpid del poder-te mantenir a tu mateixa, una idea que segurament era realment empoderant a la generació més antiga, més que les nostres mares, no? Vull dir, com d'aquestes primeres dones que van decidir entrar a la força del mercat remunerat, no? Perquè, com vaig veure un tuit d'una noia que es diu Georgina a Twitter, les dones sempre han treballat, o sigui, que el dia de la incorporació al món del treball no està bé. Però, exacte, es va fer molt el salt de et pots mantenir a tu mateixa, que segurament sí que era una idea empoderant en aquell moment, a...
tipo les Destiny Childs dient Independent Woman i a la lletra literalment diuen m'he comprat les sabates, m'he comprat aquest anell de diamants i sóc una dona independent perquè literalment puc derrotxar, no? Sí, fins i tot des del... O sigui, jo he vist coses abans des del Finance Bros, sí. Però també he vist com aquest rotllo girl boss que gairebé semblen estafes piramidals. Ai, també sí. D'aquest tema com claus sí, per ser una dona com empoderar com, i començar, jo què sé, a facturar i comprar-te no sé què i gastar-te no sé què. Sortirem d'això del feminisme? O sigui, o estem ja... O és que s'està adaptant al món que té al seu voltant, simplement, perquè és més popular. Bueno, jo és que al final, d'alguna manera, com en aquest sentit, el sistema econòmic en el que vivim es pot menjar qualsevol lluita social. Llavors, doncs... vull dir, però hi ha molts... O sigui, des del moviment, o sigui, des del moviment obrer sempre s'ha parlat... O sigui, sempre s'ha parlat. Hi ha hagut figures que parlaven de la... o sigui, fent una anàlisi de gènere del tema, llavors... Clar, diem feminisme perquè s'ha interioritzat aquests valors dins del sistema capitalista... Podrem sortir? No ho sé. Clar, en realitat... És una cosa terrible. A mi fa molta vergonya. I, per exemple, si tu tens una amiga, jo crec que ara podríem anar com una mica a lo pràctic abans d'acabar, que haurem de passar la Filomena, però si tu tens una amiga que, d'alguna manera, ella ha descobert el feminisme i li interessa moltíssim, però també com s'està menjant alguns d'aquests discursos, que potser fins i tot li acaben afectant a l'autoestima, no? I deixant a frases com lo de la Shakira, de no? Les mujeres ja no lloren, les mujeres facturen, què li pots dir a aquesta amiga com per no ser una puta rata condescendent, en plan, no, tia, perquè jo he llegit i no sé què, però alhora com fer-li pensar sobre com no, el capitalisme també impacta el feminisme. Li diria que no entrés a LinkedIn el dia del 8 de març, per favor. Un número 1. No sé, suposo que em sentaria a parlar amb ella. O sigui, vull dir, si ella està oberta a escoltar-me, perquè això també és un tema, sentaria a parlar amb ella i diria, a veure, estàs... O sigui, al final, tota aquesta idea de Girlboss és la interiorització dels valors masculins lligats a l'èxit i projectats en la figura de la dona. I, òbviament, quan parlem de Girlboss, parlem d'una dona supercanònica. Doncs dient que simplement el que està replicant és ser un finance bro però ser finance girl, vull dir, amb la no n'hi ha més. És el que li diria, bàsicament, que de feminista no té res, però clar, si el terme feminista és que és una cosa molt forta de dir-li a algú, vull dir, com sí. Que jo a vegades veig que no hi ha mala intenció, no, amb aquests discursos i penso, ara jo tampoc, no sóc ningú per dir-li a aquesta tia que clar, no... Clar, tampoc li daria un tuit a una persona així, no, saps? No, però a més, o sigui, crec que són, que poden resultar com atractius o confortants, no? Com a tia que, jo què sé, has hagut d'aguantar un piqué en la teva vida, suposo que doncs pensar, mira, no, perquè jo treballo, cobro saco i m'ho curro molt i triomfo perquè cobro molt. I crec que tornem a allò que has dit al principi de relacionar l'èxit amb l'èxit econòmic o amb el que cobrem, que al final ho tenim, és que ho tenim tan lligat a com percebem la nostra validesa o el nostre èxit, que és fort. Mm-hmm. Passem a la Filomena. Sí, t'anava a dir, no sé quan portem. No, crec que sí, ja hem fet el programa. És que tenia el dubte, mira, faré l'última pregunta, que té a veure amb el que dèiem al principi del programa de com parlem de diners, quines paraules fem servir. Mm-hmm. Perquè en el meu voltant jo he tingut converses amb moltíssima gent que crec que d'alguna manera... m'infantilitza fent... O sigui, nosaltres un cop vam rebre un tuit, no direm qui el va fer, que ens va acusar com de xaqueteres, no? D'alguna persona com ens criticava per... Sí, quan vam començar a fer el deal amb Spotify... Ah, sí, ens va dir... Dineritos. Sí, va dir com, això és perquè us donen dineritos? I vaig pensar, clar, tipus, estem guanyant dineritos perquè són dones i els homes guanyen diners? Som estar infantilitzant perquè d'alguna manera, sense caure en aquest feminisme girl boss que dèiem ara, no? Però d'alguna manera, com el llenguatge que tenim els diners, pot ser molt, molt infantilitzant, encara més si parles amb una dona, i si parles amb una dona jove, que sembla que llavors els diners els faré servir per comprar-me bolsos, que és com si em dóna la gana ho faré. Exacte, però també he de pagar un lloguer, saps? Clar, a més va ser heavy perquè, o sigui, en el model de creació de contingut en català, com actualment hi ha bastanta gent que fa servir Patreon, que literalment demana dineritos a la gent i és totalment vàlid i és com un lloc alternatiu, doncs, saps? Llavors, doncs, que hi hagi maneres que si es pot dir que necessites diners i maneres que no, doncs és una mica raro. Bueno. No, estic d'acord amb vosaltres, vull dir, utilitzar diminutius ja denota paternalisme, és el meu punt de vista, a no ser que sigui des del carinyo cap a una persona propera, denota paternalisme. Aleshores, bàsicament, jo crec que, bueno, us estava vacilant, us estava dient una resposta molt fora de lloc, i a part, jo crec que hi ha un cas de masclisme aquí, i el que mencionaves tu, sou dones joves fent contingut, contingut en català, i llavors no podeu demanar diners per això. Vull dir, és una feina, és normal que us paguin, vull dir, és que és la definició de feina, literalment. Però aquest ús de la paraula, la no dir perquè teniu un contracte, no és tenir un contracte, és tenir dineritos. Plan, mm-hmm. com si d'alguna manera hi hagués alguna cosa dolenta allà, vull dir, no, si et sembla, estaré a les... molt tard fent un... No, home.
tinc temps, no? El temps està limitat, llavors. Hi ha una anècdota que crec que vosaltres us l'he explicat com 30 vegades, però no sé si aquí al programa l'he explicat, però l'explicaré per si m'escolten, que en una feina que vaig tenir, que durant com 3 mesos s'oblidaven d'ingressar-me la nòmina, i va coincidir com amb l'estiu, que jo tenia com, vaig tenir la paga doble o extra, no sé com es diu, i llavors sí que havia tingut estalvis per pagar els dos lloguers del mes, però que com els hi vaig haver de demanar, en plan, una cosa, som dia 10, jo necessito toca. Aquests diners, sí. I llavors em van contestar que havia estat un error, s'havien oblidat de dir-li a algú que m'ingressés, no sé què, i em van dir, no, però ho entenem, perquè la pela és la pela. I jo pensant, però una cosa, què vol dir la pela? Si tu vols que li digui jo això al meu casero, vols que li digui, no, mira, la pela és la pela, ja t'ho donaré quan sigui. I em va semblar, és una anècdota que tinc aquí clavada. No, em sembla molt fort, la veritat. Sí. Com si t'hagués de sentir malament per reclamar allò que és teu en aquest sentit, saps? Sí, i com si, jo què sé... Utilitzant la vergonya com a arma psicològica al final. Com si volgués aquest sou que estava a prop del sou mínim com per, no sé, com per un extra per jo comprar-me els meus bolsos, no? Com si no hagués de mantenir-me viva, jo què sé. Exacte. I tot i que volguessis, que són els teus diners, al final. Sí, sí. Vull dir, clar. Es pots utilitzar pel que vulguis. Sí, sí. Molt bé, doncs amb aquesta conclusió, ara sí, passem a la Filomena. Ramena, Filomena. Ramena, Ramena. Bueno, avui vull recomanar una pel·li de l'Helena Dunham que vam poder veure al Festival Americana, que és Sharpstick, que va ser una pel·li que vam anar sense saber absolutament res, no vam llegir ni l'argument, no sabíem què ens havíem de trobar, i vam estar com vam anar amb la Clàudia i la Paula, i vam estar com la primera meitat de la pel·li bastant pendents de què passarà, no sabíem per on tirava. Jo, si en un moment de la pel·li em deien no, aquesta noia ara els matarà tots, m'ho creia. Però crec que és una pel·li molt xula, a més és una manera molt guai de retrobar-se amb Lena Dunham, perquè fa poc van fer el revisionat de Girls, a més crec que s'està fent revisionat col·lectiu a internet de Girls, i que és una persona que en el seu moment doncs va quedar com cancel·lada repetidament per diverses coses i ha demanat perdó a internet com per mil coses, mil vegades, i va quedar una mica en les ombres, tot i haver estat la persona que va fer una cosa super, que jo considero visionària i avançar els seus temps com la sèrie Girls, i que segueix fent coses divertides com la pel·lícula aquesta. És una pel·li que parla de sexe d'una manera una mica rara i divertida, com ho fa ella sempre, i recomano a tothom. Molt bé. Jo faré una recomanació també, perquè jo vaig haver de vendre la meva entrada per anar a veure la pel·li de la Lena Dunham amb la resta de l'equip de Gent de Merda, perquè el meu pare inaugurava una exposició en un bar de Terrassa que es diu La Coral del Prodis. L'exposició es diu Nocturns, Aquarel·les, Llums i Llunes, perquè el meu pare pinta aquarel·les, que això és una cosa que fa en el seu temps lliure, i ho fa molt bé, i realment crec que no ho dic que ho fa molt bé perquè sigui el meu pare, crec que realment ho fa molt bé, i el meu pare és una persona que realment li encanta l'art, té discurs artístic i porta pintant tota la seva vida des que jo puc recordar, llavors vaig saltar-me això per anar a veure l'exposició d'aquarel·les del meu pare, vaig arribar supertard, però es va inaugurar i està a la Coral del Prodis de Terrassa fins al 23 d'abril, o sigui que si sou de Terrassa o aneu a Terrassa un dia i voleu anar a fer una copa en un bar, podeu anar en aquest bar i hi haurà uns llums fets amb aquarel·les que ha fet el meu pare i també unes pintures. Simplement crec que moltes vegades parlo dels meus pares en aquest programa, no els hi sembla del tot bé, tipus avui he dit que els meus pares no parlaven de diners, segur que com els hi sabrà com greu. Llavors penso, doncs ja que parlo dels meus pares com que tipus, fa pinta que no pararé d'aquí poc, de citar els meus pares perquè són realment les persones que m'han educat, doncs citem el meu pare com a pintor. Si el voleu seguir a l'Instagram, @pacoroigt. I ja està. L'has avisat? No l'he avisat, és que se m'ha acudit ara, però home, això li farà il·lusió, no? Vale, no crec que em renyin. Olímpia, moltíssimes gràcies per venir i parlar amb nosaltres de diners. A vosaltres per convidar-me, jo encantada. Gent de merda. Aquestes que sonen són la Rombo, nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius, i som Gent de Merda gràcies a la inestimable ajuda de l'André Ignat i el Rob Roman, que fan que tot soni i es vegi bé, la Caral Guinart, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, una veu de Catalunya. La setmana que ve més. Adéu, noies.